I avui, com us dèiem, ens visiten dos cracs de la comunicació. Parlaríem des d'un àmbit periodístic, en tots els sentits, perquè són dos periodistes de soca-rel, diguem-ho així. Un, potser més dedicat al món més lleuger, poder, diguem-ho així, no ho sé, Espartac. Estriptis o vodevil, vols dir? Quasi bé, quasi bé, sí? Quasi bé. Hòstia, quasi bé. Feies patídic, quasi per on bé, sortirà? Quasi no? Bé. No, és viatger, molt viatger. L'Espartac és molt viatger, ha visitat pràcticament tots els pobles de Catalunya. Sí, sí, gairebé. I això, doncs, i aquí a Porreig també ha vingut diverses vegades, inclús, doncs, hem pogut disfrutar amb ell. I també en Xavi Coral, en Xavi Coral, que ha anat més lluny. Jo també he viatjat, he anat una mica més lluny, sí. Ha anat més lluny. Xavi, com t'has passat allà? A Brussel·les. A Brussel·les. Mira, la veritat és que ha sigut una experiència molt, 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 molt interessant. O sigui, jo havia estat tota la vida tancat dins d'un plató i em venia molt de gust, doncs, tornar al carrer, que és una cosa que no havia fet des de la televisió de Terrassa. Jo vaig començar a la televisió de Terrassa i allà sí que es feia molt carrer. Però llavors, a l'entrada a TV3, de seguida vaig començar a presentar i he estat, doncs, vaig estar, jo què sé, 12 anys presentant seguits, no? I, per tant, ja va arribar un moment que tenia ganes de sortir una mica al món i va aparèixer l'oportunitat d'anar de corresponsal a Brussel·les i jo, si m'haguessin deixat escollir totes les corresponsalies de TV3, potser no hagués agafat Brussel·les, t'haig de dir així de sortida, perquè sempre tens la imatge de Brussel·les, que és un lloc gris, que és un lloc, doncs, avorrit, que és, doncs, de moltes institucions molt difícils d'entendre, però després, la veritat és que he disfrutat moltíssim. He disfrutat moltíssim amb tot el que és la política europea, i després he disfrutat, sense esperar-ho, de la política catalana, no? Perquè, en fi, no sé si haig de dir per sort o per desgràcia, però sí que puc dir que professionalment ha sigut molt interessant, doncs, viure tan de prop un moment històric per al nostre país, no? I és el fet que el govern, o molt bona part del govern, vagi marxar a l'exili, no? I això ho he pogut viure molt, molt de prop, i la veritat és que ha sigut, doncs molt, molt interessant. Ha sigut una experiència que estic molt, molt, molt content d'haver viscut. Has parlat de política catalana. Es coneix en Catalunya i tots els moviments que hi ha d'independentisme a Brussel·les? Mm-hmm. Digues la veritat, eh? Sí, no, no, sí, sí que es coneix, sí, sí que es coneix, perquè una cosa és que es conegui, l'altra cosa és, a vegades em pregunten... Que s'entengui. Exacte, però llavors després Europa, doncs, no es mou gaire, no, en relació a Catalunya. Ens coneixen perquè realment, o sigui, l'octubre del 2017 va ser, doncs, un moment que en fi, va ser conegut a tot arreu, jo diria, no? I el fet de que després arribés, doncs, part del govern allà a l'exili, doncs, encara ho va fer més conegut. Per tant, se n'ha parlat molt de Catalunya a Brussel·les. El que passa és que no, la Unió Europea funciona d'una manera, manen els estats i els estats, doncs, es protegeixen entre ells, i hi ha una cosa que a la Unió Europea no es veu bé, i és trencar l'estat de dret, no? Aquest concepte de l'estat de dret, que vol dir, doncs, que es compleixin les lleis, que vol dir que es facin les coses com s'han de fer. I en aquí, doncs, el discurs l'ha guanyat Espanya, que és qui té la veu dins de la Unió Europea. El govern espanyol, doncs, sempre ha defensat que el govern de la Generalitat l'any 2017 va trencar l'estat de dret, va, doncs, fer-se unes lleis a mida, va trencar el que hi havia establert, i per tant això, quan s'explica a la Unió Europea, doncs, això no agrada. I, per tant, doncs, va fer que des de les institucions europees es distanciessin del que passava aquí a Catalunya. Ara bé, l'1 d'octubre, aquell moment, sí que realment va ser un moment en què tothom mirava amb bons ulls el que estava passant a Catalunya i amb molts mals ulls la manera que havia reaccionat Espanya. Ara, la continuació d'allà, doncs, llavors ja no va seguir, doncs, en aquesta línia, evidentment, perquè es va imposar el relat que feia Espanya. I tu, com el vas viure l'1 d'octubre? Home, jo estava allà i realment, o sigui, primer, doncs, com suposo tothom, no?, amb molta sorpresa i amb molta indignació pel que estava passant, no?, de com es podia donar resposta a una cosa tan democràtica com és fer un referèndum, doncs, amb aquella violència que es va fer, no? Però sobretot va ser molt curiós perquè venien molts periodistes, clar,
a Brussel·les està ple de corresponsals de tots els països de la Unió Europea i de fora de la Unió Europea, no? Hi ha molta, el col·lectiu de periodistes és molt ampli, no? I ens anem trobant molt a tot arreu tots els periodistes, perquè sempre són els mateixos llocs en els que treballem. I per tant, hi havia molts periodistes estrangers que em preguntaven què és el que estava passant. O sigui, buscaven aquesta visió d'algú de Catalunya, no? Perquè normalment la visió que s'imposava, la que els arribava, era la dels mitjans espanyols, la dels polítics espanyols, i aquesta és una de les coses que en aquell moment, doncs, el fet de no tenir estat va perjudicar el relat de Catalunya, no? Perquè en el que s'imposava era el punt de vista espanyol. I per tant, els interessava molt saber què opinava algú que era d'allà, no? I llavors, doncs, bueno, vaig tenir moltes converses, vaig fer fins i tot algunes conferències i tot explicant una mica d'on venia tot això, no? Jo, o sigui, tampoc... jo no era el defensor de la independència, eh? O sigui, jo el que explicava és per què s'havia produït aquella situació i com havíem arribat en aquell punt, no? Que a molts, doncs, els hi faltava aquest context, no? Per acabar d'entendre la situació, perquè tots, o molts, diguéssim, a Europa, allà a Brussel·les especialment, doncs hi ha molta gent que ve de vacances a Catalunya, no? I ells venir de vacances a Catalunya és una cosa meravellosa. Llavors, on tenien com... Però si esteu la mar de bé allà, si sou un país super, super feliç, si teniu de tot, què més que voleu marxar d'Espanya, que és un lloc on s'hi menja tan bé, no? I on fa tan sol. I llavors, doncs, en fi, havies d'explicar coses. Havia d'explicar coses. I una cosa, l'altre dia estava entrevistant el Manel Elias, i em deia que les limitacions que tenen, doncs, per parlar amb Putin, ell diu que és impossible parlar amb Putin. Tu has tingut fàcil d'accedir amb els mandataris europeus? És molt difícil. O sigui, és molt difícil per una televisió com és TV3, que és una televisió regional, no? O sigui, la Unió Europea tenen, les institucions europees tenen molt clar, tenen establert quins són els principals mitjans de cada país, i llavors en aquests els donen un tracte preferencial. Els hi filtren coses, els hi donen entrevistes, en fi, els tenen sempre molt en compte. Llavors, totes les televisions que no som, o les televisions, les ràdios, els diaris, que no són representatives de tot un país, ho tenim més difícil. I en el cas de Catalunya, els mitjans catalans encara ho vam tenir més difícil perquè no volien posar-se en la tessitura d'haver de pronunciar-se sobre la qüestió. Per tant, quan sentien Televisió de Catalunya, ja pensaven a qui ens preguntaran per tot el que està passant allà, i per tant, val més que no ens posem en un problema, i llavors, doncs, et denegaven l'entrevista. Realment, o sigui, jo vaig notar un canvi entre abans de l'octubre del 2007 i després. Abans, doncs, bueno, encara, doncs, podies accedir a... No a primeres figures, de les institucions europees, però sí que, doncs, els nivells tècnics, i després es van tancar molt les portes. Però bé, després de veure la sentència del procés, com s'ha viscut allà? Clar, allà ningú... Quan hi ha un judici que fa el Tribunal Suprem d'un país, clar, Espanya s'ha considerada un país similar als altres, o sigui, no es pot dir que Espanya no és un país democràtic, no es pot dir que Espanya és com Turquia, ells no ho entenen d'aquesta manera, i per tant, no, quan un tribunal suprem d'un país que es considera com tots els altres pren una decisió i dicta una sentència, allà la poden trobar més o menys encertada, però ningú es pronunciarà mai en contra, ni ningú farà cap valoració sobre això. L'accepten i l'han de respectar i ja està. Respectar i ja està. I tu com t'has sentit? No sé, has pogut parlar amb gent d'aquí, amb el Partit Popular, que amb la gent del Partit Popular, la gent... D'aquí? D'aquí i allà, suposo que sí, que en aquest aquí hi havia molta... Heu tingut feeling en aquest aspecte, no? Has tingut les portes obertes, no? Sí, allà a Brussel·les, clar, allà a Brussel·les sí, parlàvem amb tothom, però vaja, vull dir, mantenen els polítics que representen els partits d'aquí, mantenen la mateixa posició allà que aquí, vull dir que no canvien. No hi notat. El que sí que és veritat és que, home, el fet que el Carles Puigdemont, el Toni Comín i la Clara Ponsatí fossin escollits eurodiputats, això va fer que el Parlament Europeu, ells allà no paren tota l'estona d'explicar-se
també, no? Perquè és una mica el seu gran objectiu allà, no? És una cosa que no es podria fer si ells no estiguessin en el Parlament Europeu, no? I en aquesta voluntat d'explicar-se, doncs d'explicar aquest context, i jo també deia que em preguntaven els periodistes, doncs sí que es nota doncs que hi ha molts més eurodiputats que es qüestionen coses, no? Ja no que vagin en contra, però que sí que ja tenen doncs altres elements per valorar aquesta situació, que no és només el que diuen els referents oficials d'Espanya, no? I per tant, doncs aquesta feina és bona de fer, no perquè guanyi un o l'altre, sinó perquè hi hagin tots els elements sobre la taula, no? I llavors és més fàcil d'entendre la realitat. Bé, i després està a Brussel·les, s'entén més la política que s'està fent allà? O sigui, tu dic, des de quan reps els teletips i quan reps la informació? Sí, jo vaig anar a Brussel·les pensant que la Unió Europea era una cosa i he tornat de Brussel·les doncs, pensant que n'era una altra, no? Perquè realment, o sigui, fins que no acabes d'entendre ben bé com funciona tot aquest artefacte, doncs costa molt. Jo entenc que és difícil... I per tant, aquí tampoc no fem gaires esforços per explicar la Unió Europea, no? Jo crec que si parléssim amb la gent té una idea una mica vaga de què és la Unió Europea, però no acaba de saber ben bé com funcionen i quines són les institucions que manen, no? I per tant, jo he tornat doncs, amb tota aquesta informació i t'haig de dir doncs, que en fi, he començat a fer conferències sobre què és la Unió Europea i me n'adono que falta explicar moltes coses i que la gent té una idea una mica equivocada. Jo he tornat una mica decebut, t'haig de dir, de la Unió Europea, perquè jo crec que és un projecte molt interessant, molt bo per a Europa, que realment doncs, ens permet, ens facilita molt la vida en moltes coses a tots els ciutadans europeus, però ha quedat estancada. O sigui, no, els estats no cedeixen poder a les institucions europees i, per tant, no avança la Unió Europea. I fins que això no passi, fins que els mateixos que la van crear, que són els estats, no decideixin que això avanci, doncs, de moment, no avançarà. Bé, el que hi ha avançat és... L'Espartac Baran ho té més fàcil, eh? Ens hem quedat amb que la Unió Europea no avança i l'Espartac Baran sí, eh? És un titular, sí, això, eh? Tornes a ser aquí, tu, tornes a ser Porreig. I molt content, i a més t'he de dir que arribant en Xavi em deia, però que saps on vas? I sí, home, sí, és casa meva, això, i hem arribat de seguida, sí, i sí. L'he portat fins aquí, a l'Ajuntament, cap problema, home. Sí, sí. Espartac, bé... Tu ets una persona doncs, que t'has mogut en altres àmbits que el Xavier, tot i que heu fet molts programes junts, però ell ha fet més política i tu la política potser l'has deixat una mica de banda i t'has dedicat més al tema de diversitat, no? De moltes, per exemple, amb el divendres, amb programes de... com ho diríem, de concursos, ara mateix el Trapa amb qui pots, que per cert t'he de felicitar, perquè ara li heu donat una empenta que... Està anant molt bé, la veritat, molt contents. Home, ara té ganxo, ara t'enganxes. Jo, si vols, puc parlar de la Trapa amb qui pots, però deixa'm dir que no m'agradaria allunyar-me del que estava parlant en Xavi. És a dir, la conversa amb en Xavi era molt interessant, de la Unió Europea, però també estàs parlant de país. I llavors tenim una cosa aquí que tu em dius, tu, Espartac, t'has dedicat més a la diversitat, deies, t'has dedicat més a l'entreteniment o viatjar pels pobles. Déu-n'hi-do també la radiografia que tens viatjant pels pobles, és a dir, la fotografia que tens de país. No té res a veure amb el que explica en Xavi, perquè és un altre prisma, una altra història, i evidentment en Xavi està als informatius i jo estic entreteniment, per tant, òbviament és el que deies, eh? Entreteniment, entendríem que és entreteniment, o com sí, es defineix sí, sí, la seva... Sí, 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 i, no, i molt de gust, no? Però gràcies i amb l'excusa de l'entreteniment, aquesta fotografia de país, jo crec que també... m'ha ensenyat moltes coses de la manera que som. On vull anar a parar? Doncs tinc ganes de parlar de política, també. Doncs parlem de política. Tinc ganes de parlar de política. Doncs parla de política. Com has viscut, tu? Per exemple, quan... No anirem a l'1 d'octubre, eh? Deixa'm acabar. No, és a dir, és un país que estàs escoltant en Xavi tot el que ha vist, com es movia, tu preguntant-li com a català, si Europa ens mira, si no ens mira, com van viure l'1 d'octubre. I a mi m'interessa més...
com a català, de quina manera ens prenem aquest país que tant defensem. M'estic fotent amb un jardí, ho sé, però com que no em fa res parlar-ne, és a dir, som un país molt acomplexat, és a dir, que reivindiquem molt, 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 molt les nostres tradicions, la nostra bandera, la nostra cultura, i en general aquesta cultura no ens la creiem per res. Som els primers que l'enfonsem i som els primers que la trepitgem. I m'està escoltant gent que segurament això no ho fa, eh? Però en general ens va resultar ser més fàcil penjar una bandera independentista al balcó que no pas creure tot el que fa aquest país. Per acabar el rotllo. Per no enrotllar-me més el compte. No, però, per exemple, una tonteria, com una tonteria en el sentit d'un exemple tonto, però com són els castellers, que ara és una cosa indiscutible, fins que TV3 o els mitjans de comunicació no et comencen a ensenyar els castells per dalt, per baix, per sota i del revés, amb aquesta projecció internacional que també tenen els castellers i amb aquesta força que té el món casteller, tot el que vulguis, fins fa 4 dies, fins que la tele no li va fer cas, era un grup en què molts catalans deien que era un acte més de folklore, eh? Com si fos un ball de bastons. Sóc el primer a respectar els castellers perquè i el ball de bastons, tinc molta, molta vinculació. Sí, i el ball de bastons, però perquè... saps què passa? Els balls de bastons els hi ha agradat. A veure els bastons, eh? A veure els bastons no, com perquè, com perquè si és que... Teniu ball de bastons aquí a Porreig? No. Perfecte. Doncs ja està. No, però un programa així, vés en compte perquè pot sortir per la xarxa, eh? Vull dir que és una cosa... Però no estic mostrant una falta de respecte cap al ball de bastons, però tu et pots preguntar que com a país que tens la sardana i mira quin cas fotem a la sardana. Soc dels que penso merescut, eh? Sí, això és greu. Sí, però això que dic és fort, eh? Dic merescut, eh? Perquè són els mateixos sardanistes els que han fet que la sardana precisament estigui on està ara mateix. Això, ara pensa que mossegarà tothom, eh? No, m'agradaria que em posessis raons. Doncs mira, que el món de les cobles, per exemple, i el món de la música ha intentat que el món de la sardana fes un pas cap endavant, un pas cap a la modernitat. I la gent... Amb el Sardanova, per exemple... Per exemple, el que passa que és molt antic, però s'han fet altres, molts anys, sí. Però vull dir que s'han fet altres que... exactament, que t'ho expliquin ells en quins problemes es van trobar amb els propis sardanistes, en què no s'han volgut, no tots, no generalitzem, però que no s'han volgut moure d'aquesta estructura que al final se n'ha fet mofeta de deixar els bolsos al mig, no trencar ni una parella. Tu ara, com a català, un diumenge sense tenir molta idea del món de la sardana, fota't al mig d'una rotllana i trenca una parella. És que et foten a la presó. Et foten a la presó. Intentant poder... Llavors... El Xavi riu, eh? Sí. En Xavi no és tan radical com jo, però t'ho juro que... No, i a més, el Xavi, jo sé que el tema de les tradicions ho porta molt així, perquè... tenies alguna cosa que veure amb el amb l'orquestra del Vallès o de l'Òpera del Vallès, alguna cosa d'aquestes? Josep, no? M'agrada molt que diguis que en Xavi el món de les tradicions el porta molt. No. Que m'estàs dient que està amb algun grup de ball de bastons, ara? No, de ball de bastons no, però no. Algun, o del món de coral o alguna cosa tenia... No. No, vaja... A veure... Ara, jo tinc un cap gros a Terrassa, això és, el meu... La cultura popular. És que tinc un cap gros. Tu no havies estat, portant el tema de premsa o... Ah, d'un club de hockey, jo havia portat el tema de premsa. No, d'un grup de hockey, però no, a nivell de música, no? Bueno, jo havia estudiat música tota la vida, però... Tenia un grup musical, fins i tot. Això sí, però no com a portaveu de res, eh? No... No. No. O sigui, com a periodista no havies actuat mai, no havies presentat cap festival? Estàs ni... segur? Estàs segur, ja, que no. No. Vaja, no ho sé, he presentat moltes coses a la vida, però vaja, si per cas era una cosa molt puntual. Una cosa puntual? Sí. Amb la Simfònica del Vallès? No em sona gens, no? Això. Vols dir que no havies tocat el bombo amb la Simfònica del Vallès? No. No, amb la Simfònica del Vallès, no recordo tenir-hi un contacte. Ella... Potser el meu cognom et porta a pensar... Clar, que havia estat amb una coral. No em porta això. Em porta perquè m'ho havien dit, que precisament havien trobat en un lloc que estaves fent un acte... Pot ser que alguna vegada hagi presentat algun acte en relació amb això, però vaja, d'una forma continuada, no? No, alguna cosa puntual. Sí, pot ser. Bé...
Ell parlava d'això, parlava d'un tema molt seriós, aquesta conservació de les tradicions. Hem vist, per exemple, amb el món de sardanista, doncs que hi ha això, hi ha aquest nivell, hi ha un nivell d'edat que s'ha de mirar, perquè menys de 50 sí, sí. Em sembla que no balla ningú. Està estancat, sí, sí. És que la gent que ha fet més per la sardana en aquest país, saps qui ha estat? El Curt Inglés. El Curt Inglés a la plaça Catalunya fent classes de sardana cada diumenge, no sé si encara ho fan, però és que la resta, qui l'ha promocionat? A la Festa Major, sí, perquè com a consistori estàs obligat a portar una copla, no? Però la resta no. Alerta, que estàs tocant a Porreig, que a Porreig la Coral Joventut Sardanista va néixer, i la Polifònica de Porreig va néixer del grup sardanista. No, jo els felicito d'una manera bàrbara, però si ells seriosament es posessin a parlar aquí en aquest estudi, arribaríem a la conclusió que, malgrat l'esforç que hi pot haver aquí a Porreig i la bona feina, jo estic parlant a nivell de país i la sardana no existeix. Sempre dic que si les, i això és heavy, si la sardana la portéssim a Sevilla i nosaltres agaféssim les sevillanes i les portéssim a Catalunya, estic convençut que en 2 anys tens les sevillanes enfonsades i en canvi les sardanes promocionades a Sevilla. S'ha entès l'exemple? Perquè tenim tendència a carregar-nos-ho tot. Això és, tu ho has viscut això, anant pels pobles has viscut això, tens aquesta sensació? No, anant pels pobles, el que trobes, està bé la pregunta, per exemple, que Porreig, amb les sardanes, amb les tradicions, amb la corrida, amb el que sigui, hi ha una flama molt encesa. Però quan surts d'aquesta frontera, i així reproduït a molts pobles de Catalunya, això es perd. I insisteixo en això, és molt fàcil penjar la bandera independentista, perquè val 1 euro, però creure't realment i defensar no només la llengua, que la tenim morta, sinó totes les tradicions que són... Som dels països... Mira, per exemple, aquí... Avui està molt pessimista. Home, la llengua tampoc està morta, està passant una mala època. Bueno, ho dieu vosaltres, eh? Se'ns està morint, els mestres les passen canutes per parlar català a l'escola. És veritat. Jo porto els meus fills a una escola catalanista. I ara mateix, i em sap greu, perquè voldria que anessin en una pública, però per raons del lloc on vivim, ara mateix van en una concertada. Catalanista. Hòstia, avui al matí em parlava de l'arco iris. Què collons vol dir arco iris? Està molt bé que sàpiguen castellà i anglès i tots els idiomes, però tio, un nano de 3 anys amb el seu pare que li parla català li ha de sortir ara de Sant Martí, sí. No arco iris, no? M'heu despistat el tema i estava dient una cosa molt important, Què deia? Xavi, tu posa'm a lloc. No ho sé, que... No, tu estàs dient això de que... Estàvem dient que tenies una... Sí, que havies... Que no sé, jo no vivis mai aquí. Sí, doncs això m'ho ha donat divendres. Els 8 anys que passejam pel país i després vinguent aquesta proclama independentista. Home, jo penso que havies de sentir molt estimat, Sí, però una cosa és l'amor cap a la feina durant 8 anys d'aquest regal que crec que vam tenir com a programa de poder estar una setmana en un poble, que això no s'ha fet mai, no sé si es tornarà a fer, una setmana en un poble, vull dir que no només l'estona que sortíem per la tele, sinó vivint amb la gent del poble, i sobretot tinguem la possibilitat de conèixer gairebé 400 pobles de Catalunya, allò intensament. Que he sigut molt tonto, ho he dit tota la vida, de no haver fet un dietari de cada un dels dies que vaig passar divendres, perquè no tinc la memòria que tenia en Pujol, i evidentment em costa recordar, quan vaig a algun poble me'n recordo de la plaça, però recordar tot el que fèiem no. Una cosa és això, i l'altra el que estic parlant, El que estic parlant, de quina manera defensem aquesta cultura. Ja sé on anava. En Joan Amades, un home que ha estat capaç de fer un costumari que això s'ha explicat més d'una vegada, però que a Europa flipen de que hi hagi aquest patrimoni, quan dic a Europa, potser a països una miqueta més, que un país com Catalunya pugui tenir aquest patrimoni, i aquí, en Joan Amades. Pregunta una miqueta pel carrer qui és en Joan Amades, no? No, amb la seva maquineta d'escriure de poble a poble, escoltant els avis, les tradicions que no es perdessin, deixant-les per escrit i creant, no sé si són 6, 7, 8 volums, potser. Sí. Jo dic això, de defensar més aquestes coses.
Sí, la veritat és que a vegades et penses que només que som un país de pandereta, no? Perquè fem les coses com si fos... Ens creiem que som un país de pandereta, però en el fons tenim una base que no és de pandereta. No, però ens ho creiem, o sigui, no som xovinistes com els francesos, no? Tu, per exemple, tu has vist, no?, que allà, per qualsevol cosa, em fan un castell, no? Mm. I aquí, nosaltres tenim un castell i em feia una barraqueta. Sí, és així. I quin és el poble que han dit que és el millor poble d'Europa, no? El Regencós, no? És? No, això la CNN ha fet un... La CNN ens ha de venir a dir que tenim un poble que és collonut. No, en tenim 400 de collonuts, vull dir, de primera, no? Però calla, que ho ha dit la CNN. Això vol dir que, si ho diu la CNN, vol dir que anem molt bé. Home, creu-t'ho tu, que ho tens, si ho tenim. Escolta'm, Espartac... Què en veieu, molt emprenyat? Veiem més que emprenyat, jo t'he vist una mica allò decepcionat, no? A mi ha arribat un moment que he pensat què li ha passat, no? Per això no. Després, quan has parlat de l'arco iris, sí, ens situem en un lloc que en aquests moments tendeix a això. Tendeix a que el nen de 3 anys et parli de l'arcoiris i et parli de d'altres castellanismes, alguns d'ells poder els haurem de ficar dintre el diccionari del... Però amb l'altre que deia no estàs d'acord. Amb tot jo estic d'acord amb tot, eh? Estic d'acord amb tot el que has dit. I, per exemple, et diré més. Si els castells no fossin avui espectacle i competició, no fossin competitius i de risc, avui no parlaríem de castells. Sí. És un esport de risc. Sí, però hi ha hagut algú que els ha ensenyat. Però és un esport de risc. És de risc i de competició. Hi ha colles que no volen que sigui de competició. Això també està clar. Hi ha un debat. Hi ha un debat a veure fins on arriba la tradició i fins on arriba la competitivitat o l'esport, no? Que a vegades això passa. Sí, jo per acabar i perquè no sembli un deprimint, només l'única cosa que diré és que sóc molt feliç. A mi el que em sap molt de greu és que això, que no defensem el que tenim i que no ens creiem el que tenim. Si ens creiéssim això, que podem ser independents, per exemple, potser ho arribaríem a ser. Mireu, trenquem el que estàvem fent i ens situem, entrem a la porta. Bé, ens trobem a baix, no? Ens trobem a baix al carrer i no hi havia la televisió, però llàstima que no hi era, no? Perquè ha sigut allò d'un contrast, eh? Però després arribem aquí dalt. I el primer que veu el Xavi és la Raquel, la seva companya de tota la vida, doncs, quan va venir aquí al fòrum. Després es veu ell. I després hi veiem l'Espartac, no? Però és que no sé si te'n recordes que el dia que tu ens vas dir a l'escala, en aquella gasolinera que ens vam trobar, com teniu el fòrum? I vas dir, mira, aquí en teniu un que vindrà? Hi havia aquell senyor de testimoni. Era el Josep Companyó, que estava amb nosaltres, i precisament doncs hi vam dir, doncs sí. I això era el 2008. 2004 en Xavi, no? Va venir el 2008 jo, i ara hi tornem a ser junts. No, és que realment és molt impressionant, el que heu aconseguit aquí. I costa molt de fer això, perquè tothom que mai hagi intentat organitzar alguna cosa sap lo difícil que és. I com més de difícil encara més que vingui gent de nivell. Aquí heu tingut, no ho dic per nosaltres, que nosaltres, pobrets... Seria l'excepció, precisament, no? Seria més poqueta cosa. Però heu realment tingut... O sigui, han passat per aquí Porreig totes les veus de tota la comunicació catalana dels últims 30 anys, i això, ostres, té realment molt, moltíssim, moltíssim mèrit. I això demana persistència i algú com tu que estigui davant, Vull dir que... Tu algun dia suposo que et faran algun monument en aquest poble o alguna cosa. D'aquests que et pengen, no? I no pels peus. O pels peus, allà. I a més que tothom te'n parli bé.
Això també, perquè tu pots fer molta feina, però que els que convideu i els que venen que estiguin molt contents i que l'experiència es valori i que et serveixi a d'altres per dir, hosti, vés-hi que està molt bé i és un bon lloc com a fòrum, no, Xavi, per poder-ne parlar. I tant. Bé, això va néixer precisament d'aquesta necessitat, no? D'aquest tancament que hi havia dintre la comunicació. Es trobava en l'any 90, 91, que la gent no s'entenia. La Mònica Terribas va dir un dia, quan a mi em van donar el Premi Nacional de Comunicació, no m'ho va dir a mi, ho van dir amb els companys, li va dir, diu, el Josep va tenir la sort de fer unes jornades de crear unes jornades de comunicació quan la comunicació no es comunicava. I això era així, no? O sigui, nosaltres el que hem viscut és que, per exemple, els grans i els petits no es podien, no es tocaven. Aquí els hi hem tingut sempre tots, des del primer dia. I, per tant, això va ser potser el que ens va obrir les portes a tot arreu, no? Per exemple, aquesta setmana tenim aquí la directora de la xarxa, tenim el director i el cap d'informatius de RAC1, però és el degà del Col·legi de Periodistes, el Joan Maria Morros, la Joana Vallès, el Joan Maria Morros, el Sintoniqui. El Sintoniqui, que és segurament que és el periodista que fa més anys que fa un programa de ràdio. Li van donar el Premi Nacional fa 2 anys. Ah, sí. Si us en recordeu, a Ràdio 4, fa l'altra ràdio. I després, doncs, l'Oriol Durán. L'Oriol Durán també és un periodista, però ara és secretari de comunicació del govern. Però, a més, aquest any tenim aquests altres personatges, gent que els coneixeu molt, no? El Quico Sellers, per exemple. Núria Bacardit. I la Núria Bacardit. Sí, doncs, bé, i els dos ploms d'avui, que ja no en parlem. Vull coloms? Que... Has dit coloms? Ploms. Ah, val. Ploms. Perfecte, perfecte. Ploms. Havia entès coloms. Escolta, i cap on aneu ara? Vull dir que Xavi, tu vas venir de Brussel·les, vas quedar als informatius, i a partir d'aquí cap on vas? Mira, ara la veritat és que... O sigui, jo t'haig de dir que quan va ser el moment de deixar Brussel·les, normalment els corresponsals marxem per 4 anys, com a màxim 5. Vull dir que jo vaig fer 4 anys i em tocava marxar, i si en aquest moment hi hagués hagut la possibilitat d'anar a una altra corresponsalia, hi hagués anat. El que passa que en aquest moment no es van donar les circumstàncies i no hi vaig poder anar. Ara he tornat, estic molt a gust aquí, m'ho passo molt bé presentant el Telenotícies. És una cosa en la que hi disfruto molt perquè és un entorn, diguéssim, que el tinc molt, molt conegut i, per tant, doncs és una cosa que a més relativament fàcil de fer i, per tant, quan una cosa és fàcil de fer la pots disfrutar molt. I ara crec que hi estaré un temps. Ara bé, l'experiència de marxar ha sigut tan bona que jo no descarto tornar a marxar en algun altre moment. On t'agradaria anar? Home, a Washington. Washington. Home, doncs, em sembla que se li acaben els 4 anys ja, En el Cesco. Que se li acaben els 4 anys, per això et dic que... Sí, sí, està... No sé ara bé quan porta, però podria ser. Josep està al cas de tot, ja veig. Això t'ho mou ell en 2 segons, Portarem el Cesco Reverter cap aquí i a tu des d'allà i farem un fòrum, ell allà i tu aquí, com vam fer amb el Bassas. Ah, quan estava allà. Com vam fer amb el Bassas quan estava allà i aquí tenim el Lluís Foix. Ah. O bé, per exemple, quan va venir el Segur Gordillo aquí i teníem el Manel Elias a Rússia. Tot això ho hem fet al fòrum. Déu-n'hi-do. Escolta'm, Espartac, i tu? Tu, l'entreteniment. Però ara estàs amb el divendres. Però el que no sap potser massa gent és que tu vas ser el director dels programes del Mago Pop, sinó un coordinador. Sí. Estàvem amb la Irma Pina fent la codirecció d'allò. I què tal? Explica'm cap on vas tu. Jo cap on vaig? Jo vaig, ara mateix vaig on em manin els meus fills, diguéssim. Jo ara tinc una etapa d'aquelles de niu que en Xavi, precisament perquè no té fills, li costa d'entendre, no, això? No, ja ho entenc. Però estic en un moment d'aquells que soc molt feliç perquè per mi la feina és molt important i estic fent la trapa amb si pots i està anant molt bé i el món dels concursos és molt interessant, però tinc aquest moment d'explosió de tenir un nen de 4 anys i una nena de 6 anys que em donen molta vida i molta energia i em cau la bava i... Home, ja n'hi ha per caure la bava, són molt macos, Sí, jo crec que són els més guapos del món.
És com si fos un, és com si fos un monitor de colònies. Saps els monitors de colònies, que sempre estan pensant coses per fer? Doncs ell és un pare monitor. Sí, perquè el, no sé, el truc és a les 6, no. Però a les 8 del matí, pom, ja contesta. I això ja està en marxa. Molt bo, estàs en marxa. Avui a les 4 del matí estava en marxa, jo. Estaves en marxa? Sí, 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 em passen aquestes coses. Escolteu, doncs, moltes gràcies per ser aquí. I ara? Espartac, tens alguna notícia per donar-nos, allò de dir... La notícia més bona és que torno a ser Porreig. Vull dir, fora d'això, hòstia, estic viu i he tornat a Porreig. Això és massa. I hem passat el Covid i tota la història. No n'hem parlat, del Covid. No en parlem. No en parlem. Deixem-ho estar, és una cosa passada. N'hem parlat molt, ja. Massa. Sí. Bé, doncs, escolteu, moltes gràcies per ser gràcies a vosaltres. Aquí. Gràcies. Xavi, Espartac, i bé... Fins a la pròxima, fins a la pròxima. Ens heu de signar el llibre de la ràdio, Home, eh? I tant, i tant, i tant. Molt bé. Les vies de so ha estat el Xavi, també un altre Xavi, en Xavi Ruiz. I aquí també hem d'agrair a la televisió de Porreig, el Quim Puig, que ha filmat doncs, aquest programa, i el Pep Companyó, que ens ha acompanyat amb les fotografies. Doncs, escolteu, ja veieu. Un equip, un equip. Un equip, un equip. Doncs moltes gràcies, gràcies a tots i fins a vosaltres. Una altra.